Testament de la senyora Nawal Marwan. Jan, aquest sobre no és per a tu, és per al teu pare. Simon, aquest sobre no és per a tu, és per al teu germà. Troba i dóna-li aquest sobre. Simon, sóc la Jan. Et truco des del poble de la mare. Escolta els sorolls del poble. Les meves últimes voluntats, troba el teu pare i el teu germà. I per què no els va trobar ella si era tan urgent? Me cago en la puta! Vostè coneixia la Nawal? Nawal. Sí, aquesta. Va néixer i es va criar en aquest poble. Nawal! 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 From his Canadian home, banished És la guerra. Quina guerra? Qui ho sap? Ningú no ho entén. Els germans disparen contra els seus germans i els pares disparen contra els seus pares. Una guerra, però quina guerra? countries that strangers claim. Torna's immediatament! Torna's a casa d'una puta vegada, Jan! Jan! Countries that strangers claim. Amb el joc de les preguntes i les respostes s'arriba fàcilment al naixement de les coses. Un viatge ràpid que va arribar fins al secret del coneixement.